Moltes gràcies, Magda, com a representant de l'escola. Moltes gràcies a tots els assistents d'aquesta 26a edició del seminari. I com sabeu, doncs, és una vegada més, intentarem al llarg d'aquestes tres sessions que normalment fem a donar algunes pinzellades, que no pot ser d'altra manera en tres matins, però almenys focalitzar en els temes que realment que ens poden preocupar jurídicament a una gran part dels juristes de l'administració de la Generalitat, no només el que són assessories i serveis centrals del gabinet jurídic, sinó que aquí doncs, sou juristes de tota l'administració de la Generalitat, de moltes unitats que tenen amb vosaltres doncs, el suport jurídic i, per tant, tots plegats hem d'anar en la mateixa direcció en aquests reptes que en aquests moments tenim sobre la taula, que, com tots sabem, són molts i grans. No? La sessió d'avui és sobre l'afectació de la Llei 39/2015 en l'elaboració de disposicions normatives. Sabeu que ja hem fet alguna altra sessió també, però clar, avança, hi ha canvis des de l'octubre que està en vigor i, bueno, i aquí estem, no? intentant tirar endavant amb tota una nova regulació que a més es projecta sobre la nostra regulació de disposicions de caràcter general i que per tant doncs, ens suposen cada dia doncs, un adaptar-nos. Per abordar aquesta qüestió tenim una sèrie de ponents que jo crec que ens poden aportar força llum sobre aquest tema i després evidentment el debat que hi pugui haver amb tots vosaltres, que això és una de les parts més enriquidores d'aquest doncs, seminari. Com que hem d'anar per parts, passo ja a presentar el primer ponent i tenim la gran sort de comptar avui amb una persona que ben segur que molts de vosaltres coneixereu. És el senyor Joan Manel Traiter, que és catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat de Girona, però també, com sabeu, és membre de la Comissió Jurídica Assessora i vocal de la Junta Electoral Central i director del Centre d'Innovació i Gestió de les Administracions Públiques. Ell té una llarga trajectòria, per suposat, acadèmica i d'investigador. I jo només ara acaba de publicar fa poc la nova edició del dret administratiu Part General, la tercera edició, on hi ha l'adaptació a la llei 39 i 40. I per tant, jo crec que és una persona que, a la mesura que també doncs, ha estudiat i ha escrit ja sobre aquest tema, doncs, ens pot donar una visió doncs, acadèmica important sobre la qual començar a treballar o continuar treballant, diria, en aquests temes. Sense més.